Avui hem reconegut a companyes i companys que són referent. Són referent per totes aquestes noves generacions de bomberes i de bombers que estan rejovenint el cos, que s'estan incorporant. Avui, les bomberes i els bombers de Catalunya feu del nostre país una societat més segura. Crec que hem cregut en el cos i hem cregut. Hem apostat increment notable d'agents del cos de bombers, amb la incorporació de promocions una darrere l'altra fins a arribar, espero aviat, als 3.200 i amb l'horitzó dels 3.600 professionals. Per servir millor al nostre país ens hem de semblar a la societat a la qual servim i la incorporació de la dona és excepcional, imprescindible. Avui hem donat la volta al cos de bombers i l'hem posat al dia. Però això ha estat possible perquè dintre del cos també hi ha hagut gent que ha decidit aixecar el cap i una vegada més dir fem un plus més. Ens posem al davant, tirem endavant, assumim el repte i gestionem aquesta nova etapa del cos de bombers del nostre país. No podia acabar les meves paraules sense un reconeixement al director de l'Hort i al conseller Elena. Us heu fet vostres les necessitats del cos i heu impulsat amb determinació el Pla Bombers 2025 que conjuntament hem millorat en noves versions. Mantenir el rumb i donar gas. Aquesta és la recepta que necessitem com a servei públic essencial que heu sabut aplicar i que cal mantenir més enllà de qui governi les institucions.